Aquest potser l'heu vist al Museu de la Ciència. Aviam, inclina sobre el cap. Molt bé. Com funciona? El químic Adolf Cortel ensenya als professors de primària com utilitzar la màgia per explicar fenòmens físics i reaccions químiques. El que hi ha aquí dintre és això. L'aigua s'ha transformat en això. Com? En un material d'alta tecnologia que és el que es fa servir en els bolquers. L'objectiu és que amb aquests trucs o experiments els docents puguin despertar la vocació científica dels seus alumnes. És una de les activitats que l'Ajuntament ofereix als mestres de la ciutat dins del projecte Petits Talents Científics. A Barcelona pensem i creiem que el treball que està fent el govern de Catalunya envers el sistema de recerca, que és un dels sistemes de recerca més excel·lents d'Europa, doncs no pot quedar només en el dels grans equipaments científics i tecnològics, no? Sinó que també tota la societat, tota la ciutat, la ciutadania ha d'estar imbuït d'aquest esperit i molts d'aquests canvis comencen a l'àmbit de l'escola. El projecte compta amb diferents seminaris sobre investigació i experimentació, sempre des d'un punt de vista didàctic i divulgatiu. A més, es faran tallers in situ als centres educatius i una trobada al CosmoCaixa que servirà per posar en comú els projectes científics impulsats a cada centre.